Monument de Tortosa, evidentment, l'interpel·la aquesta llei i, evidentment, reforça que aquest monument de Tortosa ha d'anar a fora. En aquests moments Tortosa està judicialitzat, però entenem que amb aquesta llei el jutge tindrà més força, diríem, per avançar en el procés i perquè puguem ja per fi treure el monument. Però, evidentment, és un monument, és simbologia franquista i, per tant, evidentment, l'interpel·la. La llei inclou de forma explícita per primer cop a Catalunya l'obligació de retirar els símbols franquistes de l'espai públic en un termini de 2 anys. Actualitzarem el cens de simbologia a tal efecte per determinar quants encara han de ser retirats. És intolerable en una democràcia avançada que es mantingui en l'espai públic monuments d'una dictadura. Les actuacions destinades a retirar fins l'últim bocí d'exaltació d'aquest règim és una victòria de la democràcia i de dignitat de les víctimes. La llei també preveu sancions